Olot, província de Girona, comarca Garrotxa. Població 35.926 habitants. Destacat: la ciutat, situada a la vall del Fluvià, està envoltada per 4 cons volcànics: el Mont Sacopa, Mont Olivet, les Visaroques i la Garrinada, que li atorguen un perfil irregular molt peculiar. A més, les colades basàltiques de lava han aportat més d'una 80 de fonts al nucli. Antiga vila medieval, Olot va perdre gran part del patrimoni històric amb els terratrèmols de 1427. Però diversos elements han donat renom a la ciutat. Com la construcció tradicional de Sants, l'escola artística de pintura, els volcans, les festes d'altura i, per damunt de tot, els bells paisatges dels voltants. Olot és la capital de la Garrotxa i un dels municipis més importants de Catalunya, amb més de 30.000 habitants. El terme forma part del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. En temps remots, els volcans van modelar tot el territori i van condicionar l'entorn rural i el paisatge urbà per sempre més. Des del punt de vista arquitectònic, destaquen el claustre renaixentista de l'antic convent del Carme, segle XVI, l'església de Sant Esteve, segles XII-XVIII, la casa modernista Solà Morales, 1916, de Domènech i Muntaner, i la casa pairal Mas Ventós, al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. A més, és recomanable visitar el Museu Comarcal de la Garrotxa, del qual depèn el Museu dels Volcans. Festa Major pels volts del 8 de setembre. Té l'associació Agrupació de Persones Sordes de la Garrotxa, fundada el 1982.